La porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa, la porqueta. Al museu. Avui la Pepa, en Jordi i els pares van al museu. Pare, m'expliques què és un museu? És un lloc que és ple de coses molt interessants i molt velles. Més velles que tu. Oh, i tant! Són molt més velles que jo. Oh, ho deuen ser molt, doncs. Hi ha una sala plena de coses que fa molt de temps havien sigut de reis i de reines. Jo vull anar a la sala dels reis i les reines. I també hi ha una altra sala que hi ha un dinosaure de veritat. Oh, dinosaure. Bon dia, família. Hola, bon dia. Quantes entrades voleu? 2 d'adult i 2 de nen. Dinosaure. I una pel dinosaure. La Pepa vol veure la sala on hi ha les coses que fa molt de temps havien sigut de reis i de reines. Mireu! Dinosaure? En Jordi, en canvi, vol veure el dinosaure de veritat. No t'enfadis, Jordi. Després ja anirem a veure el dinosaure. Pepa, totes aquestes coses fa molt de temps havien sigut d'una reina. Mira, és la cadira de la reina. Es diu tron. Què et sembla? Doncs és molt bonica. I mira, un vestit de la reina. També és molt bonic. I la corona d'or de la reina. Que bonica. Tot és molt bonic. Mare, i on és el televisor de la reina? No n'hi havia de televisió abans. No hi havia televisió? I d'ordinadors n'hi havia? No, d'ordinadors tampoc n'hi havia. I què feien tot el dia? Mare, jo si fos reina em menjaria tots els pastissos que em vinguessin de gust. Ara la Pepa s'imagina que és una reina. Que bo que és! Li ve de gust alguna altra cosa, majestat? Sí, vull més pastís. Ara mateix. Au, vinga, som-hi! Ja vinc, ja vinc! A partir d'ara seré la reina Pepa i t'has d'inclinar quan vulguis parlar amb mi. Li presento les meves disculpes, majestat. I es pot saber qui ets, tu? Sóc el teu pare. Deu ser una feina interessant. Ja ho crec. És una feina molt interessant. I aquesta sala què és? Doncs mira, és la sala del dinosaure. La sala del dinosaure? Jordi, ja som a la sala del dinosaure. Dinosaure! I on el tenen, el dinosaure? Aquí dins el tenen. Jo no el veig enlloc. Això és que deu ser molt petit. No, no és petit, és enorme. Que gros! Mireu, aquests ossos són els ossos d'un dinosaure de debò. Dinosaure! Ara en Jordi s'imagina que és un dinosaure molt gros. És un dinosaure! Auxili! Auxili! En Jordi, la sala que li ha agradat més és la del dinosaure. A mi la que m'ha agradat més és la sala dels reis i les reines. Doncs em fa l'efecte que el pare ja és a la sala que li agrada més a ell. Ah, sí? Quina sala és? És la sala dels pastissos. La sala que li agrada més al pare és la cafeteria del museu. Au, va, a menjar. Doncs a mi també m'agrada molt aquesta sala.